Hola, què tal? Molt bona tarda. Benvinguts a una nova retransmissió esportiva de l'XS Esports. Avui hem marxat fins a Vilanova i la Geltrú, fins al pavelló de la plaça de les Casernes, per viure una nova jornada de l'Hockey Lliga, un dels grans partits d'aquesta 11a jornada. L'altre, ja ho saben, és el Barça-Reus, però sobretot avui a Vilanova s'enfronten la revelació d'aquesta temporada contra un dels cocos de la categoria, és a dir, Club Patí Vilanova, el que veiem desfilar ja sobre la pista d'aquest pavelló de la plaça de les Casernes, i Roncato Patí Vic, un dels grans de l'hoquei estatal. Al partit li queden només uns instants per començar. Han arrencat ja els equips vilanovins, que més venen avui de la maneta, amb un dels equips més menuts del club vilanoví. I per comentar aquest partit, el que doni de si sobre la pista i més enllà, tinc a la meva esquerra, és un plaer fer-ho, a un autèntic analista del món de l'hoquei patins, com és el Llorenç Mateu. Llorenç, molt bona tarda i benvingut, gràcies. Bona tarda a tothom. Què ens esperem del partit d'avui? Bueno, en principi hem d'esperar molt, perquè en primer lloc aquest partit ja correspon al segon terç de la Lliga, és a dir, ja hem cobert 10 partits i, com bé tu has dit, s'enfronten al Club Patí Vic, que ha guanyat 8 dels 10 partits i ha empatat els altres dos, és a dir, que arriba aquí al pavelló de la plaça de les Casernes imbatut, i per l'altra banda està el Club Patí Vilanova, un Club Patí Vilanova completament remusat aquest any, renovat completament, en el qual pràcticament solament hi ha dos jugadors de la temporada anterior, i que està fent un principi de temporada realment excepcional. Efectivament, el Roncato Patí Vic, el que veiem desfilar, encapçalat pel seu capità Titi Roca, un equip que a més aquesta temporada és un dels dos únics equips de l'Hockey Lliga imbatuts, l'altre lògicament és el Barça. Però els números del Vic són bons, els dels vilanovins no tenen res a envejar-los. Per què? Sobretot al pavelló de la plaça de les Casernes, on l'equip també està invicta, on tampoc saben què és perdre els vilanovins. De fet, han guanyat 4 partits i han empatat el 5è, i no contra un rival qualsevol, sinó contra el Barça, el totpoderós Barça de Ferran Pujalte. De fet, havien estat els primers punts que perdien els Blaugrana en tota l'hoquei Lliga. Veiem vips a les graderies del pavelló de la plaça de les Casernes, per exemple, el president Lluís Soler. Aquest és David Arellano, la que hauria de ser una de les claus del Club Patí Vilanova si vol continuar aquesta bona ratxa a casa i aconseguir trencar la ratxa d'imbatibilitat d'aquest Roncato Patí Vic. Nosaltres aprofitem i donem pas a les alineacions del partit. Comencem amb l'equip local, comencem amb el Club Patí Vilanova, que tindrà com sempre a David Arellano a la porteria amb el dorsal 10, i després Oriol Palau amb el 2, Jordi Bertrés amb el 3, Albert Riba 4, 5 per Jordi Ferrer, amb el 6 Jordi Galán, 7 per Roger Roques Albes, 8 per Iñaki Mandirola, amb el 9 Raúl Marín, i tanca la convocatòria vilanovina Joan Marc Escofet, que durà el dorsal 1 i que serà el porter suplent. Anem ja amb l'equip que han portat fins aquí els vigatans, entrenats per Quim López, Sergi Fernández de la porteria, amb Miquel Masoliver, Borja López, Jordi Carbó, el capità Titi Roca, Romà Vancells amb el 6, amb el 7 Sergi Pla, 8 per Marc Torra, amb el 9 Xavier Terns, i a més completa convocatòria també el porter suplent Joan Baget. Un Roncato Patí Vic, Llorenç Mateu, que aquesta temporada té dues baixes molt significatives. Sobre la pista Jordi Adrué, a la banqueta Ferran Pujalte, tots dos marxen cap al Palau Blaugrana. I en allà hi ha hagut un canvi de cromos. Exacte, que està fent una bona temporada. Miquel Masoliver a Tarraba, Osona. Miquel Masoliver, per la seva banda, ha substituït en aquest cas a Jordi Drué, i a l'entrada del Quim López ha substituït amb el Ferran Pujalte. Com hem dit, ha sigut pràcticament un canvi de cromos. El que és important també és dir és que el Vic se'ls presenten aquí amb 4 jugadors que són habituals amb les seleccions estatals espanyoles, que s'han proclamat campiones d'Europa. Un és el Sergi Fernández, que és el porter titular de la selecció. No hem de dir res d'ell, és possiblement el millor porter del món en aquests moments. I després està el Romà Balcells, està el Marc Torra, està el Titi Roca, i també jo apuntaria el Miquel Masoliver, que no va a la selecció estatal per causes extraesportives, perquè ell va decidir no anar-hi. De fet, Miquel Masoliver està fent una bona temporada amb els osonencs, és el tercer màxim golejador del Roncato Patí Vic, només superat per Titi Roca i per Marc
Torra. El Titi porta 13 gols, de fet els mateixos gols que Raúl Marín. Efectivament, porten els mateixos gols, o sigui que avui podem tindre aviam per quin cantó es decantarà aquest pitxici particular. Doncs apuntem els 5 inicials per cada equip. Pel que fa al Club Patí Vilanova, David Arellano porteria, amb Albert Riba, l'ex del Club Patí Sitges, Jordi Galán, Jordi Ferrer i Jordi Bartrés sobre la pista, mentre que pel Roncato Patí Vic veig efectivament a Sergi Fernández de la porteria, a Mas Oliver a la pista, amb Vancells, el que tenen ara mateix amb pantalles, Marc Torra, i al costat dels àrbitres ara mateix xerrant és el capi, no? El Titi Roca. És Titi Roca, efectivament. Són els 10 jugadors que sortiran sense massa sorpreses en el Vic, sobretot. És l'equip de gala. Com hem comentat, és l'equip base de la selecció nacional espanyola en aquest moment. Tenim els col·legiats en pantalla, que seran Òscar Valverde, del Col·legi Català, i el senyor Melero. Valverde i Melero, àrbitres d'aquest partit que ja està a puntet de donar-se inici. Servirà el Roncato Patí Vic, repeteixo, el Vilanova immaculat a casa, el Vic encara invicta durant tota la temporada. S'inicia el partit, la juga la primera el Roncato Patí Vic, i ja ho fa mitjançant Marc Torra. De seguida vol passar per darrere la porteria, ja saben, aquesta temporada, velocitat impressionant en el joc, zero especulacions i sobretot molts gols. I també menys faltes de les que estàvem acostumats a veure en partits de temporades anteriors. Ja sabem que hi ha les faltes acumulatives, no totes les faltes són acumulatives, però les que ho són, doncs comencen a comptar, i quan arribes a 10 tens una falta directa. Ara mateix sobre la pista el Patí Vilanova, a tall d'anècdota, té 3 Jordis, Bartrés, Ferrer i Galán. Per tant, els nomenarem pels cognoms. La passada, precisament, d'un dels Jordis cap a l'altre, Galán per Ferrer, no se n'entén, recupera el Roncato Patí Vic, juguen els usonencs, segon atac que intenta, compta la passada interior de Titi Roca, tallat perfectament l'ex del Mataró, Jordi Bartrés, la juguen els vilanovins, primer minutet que ja ens marxa d'aquesta 11a jornada de l'Hockey Lliga. Això és l'XS Esports, la xarxa de televisions locals de Catalunya, avui des de Vilanova i la Geltrú, oferint un partit de l'Hockey Lliga, l'altre, podríem dir, partit interessantíssim d'aquesta jornada. El Barça ha guanyat el Reus, i el Vilanova i el Vic ara mateix derimint sobre la pista qui és el vencedor d'aquesta altra partida de la jornada. La juga el capità Titi Roca, intenta marxar, ho ha aconseguit Jordi Bartrés, ha aconseguit tapar, però a última hora ve el jugador del Vilanova, una altra vegada endarrereix, la passada va per Marc Torra, arrenca amb velocitat, al final acaba deixant-la per Maso, la passada interior de Mas Oliver, bona pressió defensiva d'Albert Riba, recupera el Vilanova. El Vilanova m'està agradant en aquests moments perquè està mantenint un ordre defensiu davant d'un equip que ofensivament és molt potent. Acaba de robar. Bona recuperació de Jordi Ferrer, compta Galán, compta Galán, compta Galán, la careta de Fernández, la careta de Sergi Fernández, impassible davant el xut de Jordi Galán, primera boníssima ocasió pel que fa al Club Patí Vilanova. L'ha tingut a seus patins el seu estic Jordi Galán. Compta un altre contra, és Albert Riba, entra dins l'àrea, el xut creuat. Acaba marxant un pèl desviat, un parell de pams a la dreta del pal de Sergi Fernández. Primers dos ensurts del Vilanova pels vilatans. Un dels ensurts molt important, i que el Sergi Fernández ha demostrat per què és el millor porter del món en aquests moments. El Vic intentava sortir amb velocitat, però la recuperació de Ferrer ha agafat una miqueta, com es diu en català, amb els pixats al ventre. Els ha agafat a contrapeu. La juga el Vic, darrere la porteria, intenten jugada, al final molt enrere, partit i Roca, arranca Roca des de l'esquerra, una altra vegada cantonada, més joc per darrere la porteria de David Arellano, novament el capi usonenc. El Vic roda per fora i té col·locat el Titi Roca a dins de l'àrea, com és habitual. Compte, xut exterior de Romà Vancells, quina mà d'Arellano! La mà sensacional de David Arellano, seca, dura, i la contra de Jordi Bartrés pel Patí Vilanova. Passada enrere, la controla Albert Riba. De moment, primers minuts mogudíssims del partit. Compte, la passada interior per Jordi Galán, el xut acabat marxant alt. Boníssima passada interior per Jordi Galán, que n'ha gaudit ja de dues. Un Jordi Galán
lògicament, extra motivat pel que significa el Pati Vic, que és el seu últim equip. Torna a jugar contra el seu equip, un equip en el qual no va tindre sort i on jo crec que no se li van donar les oportunitats de que el Galant, si més no, podia reclamar. Hem vist la jugada repetida, la passada interior és sensacional. I el xut massa alt de Jordi Galán, però qui continua atacant, qui continua monopolitzant les ocasions de gol és el Club Patí Vilanova, contra la pèrdua de Jordi Bertrés. Es planta sol davant d'Arellano, Arellano, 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 Arellano. S'obert gairebé un espagat complet el que ha fet aquest monstre de gairebé 2 metres que té el Patí Vilanova entre pals, David Arellano. L'espagat és boníssim. I al final, per tant, el xut de Marc Torra, que no ha pogut aconseguir. La rèplica del Vilanova està més que viu al partit, Llorenç. Està vivíssim. De moment podem apuntar que fins ara el Vilanova ha tingut 3 ocasions, si més no clares, amb una certa claretat, mentre que el Vic ha tingut aquesta darrera del Marc Torra, que potser s'ha trobat davant amb una muralla, com és el David Arellano. Aquesta que tens ara mateix en pantalles. Efectivament. David Arellano, primera boníssima ocasió del Roncato Patí Vic. De fet, abans Arellano ja havia hagut d'intervenir a un xut llunyà però poderós de Romà Vancells. Ara li ha pres el gol a Marc Torra. La juga el Patí Vilanova per darrere de la porteria com una fletxa. Jordi Ferrer per Bertrés. Una altra vegada Bertrés. Cap a mitja pista per Albert Riba, com sempre. El cervell, la serenor, el puntet de defensa d'aquest Club Patí Vilanova. Jordi Galán. Aquí el tenen, primer pla des de darrere de la porteria, pla maquíssim. Arrenca, amaga, al final se la queda. Compte, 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 que el Patí Vilanova ja ha tingut abans una pèrdua d'aquest estil, que li ha costat la contra dels biguetans. Però ara encara aguanta, una altra vegada velocitat d'Albert Riba, deixat enrere el defensor. Final passa per darrere la porteria, ja han marxat els primers 5 minutets d'aquest inici de partit. I encara no hi ha cap falta acumulativa per cap de les dues dels dos equips, eh? Això també és important. Ni faltes, ni faltes, ni gols. Patí Vilanova 0, Roncato Patí Vic 0. Novament Jordi Galán a una cantonada. Al mig per Bertrés i la triangulació entre cometes és bona dels de Josep Lluís del Riu. Una altra vegada Bertrés. Ara banda esquerra. Ferrer, novament enrere. Paciència ara dels vilanovens. Bon dribbling de Ferrer, tota explosivitat. Jordi Ferrer, arrenca Jordi Ferrer. Final, s'ha quedat sense angle per la rematada. Intentava Bulling. Havia quedat a sota les cames del Sergi Fernández. Aquí tens la jugada, surt de darrere de la porteria Jordi Ferrer, xut sorpresiu del dorsal 5 vilanoví i Sergi Fernández que se la queda, l'atura sota el cos i per tant ha de ser Bulling. 19-19 perquè acabi la primera meitat, primers compassos, empat a 0 entre Vilanova i Vic. És un partit que estem veient que tots dos equips no han sortit a especular en cap resultat, que s'han dedicat o s'estan dedicant a jugar i a anar a l'atac, i això és el que el públic agraeix. Bona recuperació ara de Jordi Galán sobre Romà Vancells. Li ha pispat la cartera perfectament en aquella passada. I això vol dir que la torna a tenir Vilanova. Ara, però, arrafà de la seva rara Vancells. Aquest és Torra per Maso, Miquel Masoliver enrere i el Vic a jugar. Titi Roca, novament, per Romà Vancells. Supera mitja pista, toca per Roca, clava els patins Roca, el canvi de ritme ha estat bo, però l'ha seguit molt bé Jordi Galán. Compte un altre xut exterior amb la cama, com si d'un davanter de futbol es tractés. Aquí tenen la jugada repetida, el xut des de mitja pista, i com David Arellano ha engaltat aquesta semivoleia futbolística que l'ha permès rebutjar el perill. Ataca el Patí. I el Romà Vancells, que estava allà esperant la bola al segon pal. El Patí Vilanova la juga mitjançant Ferrer. Primera falta, apuntem-la. Arriba en el minut 7. Déu-n'hi-do, eh? Per mi sí. És el que estem guanyant aquest any amb el nou reglament, que habitualment, ara que els equips ja estan acostumats... Jugada assajada del Patí Vilanova, ha estat a punt de sortir. Al final Ferrer no ha pogut rematar. La rèplica dels biguetans. Compte amb el xut de Vancells, el travesser, el travesser, el travesser, el travesser, el travesser. El xut de Romà Vancells ha picat el travesser d'Arellano. Déu-n'hi-do, quin canó que té Romà Vancells, que xuta des de tots els angles.
és un d'aquells jugadors que té una tasca fosca. Des de jugada repetida, bueno, travesser creueta, travesser sí, sí, mig creueta de la porteria d'Arellano. I Romà Vic i Vilanova especulant zero. Romà Balcells és un d'aquells jugadors de que no és un jugador excessivament brillant, però que és un jugador bàsic pels esquemes de qualsevol equip, i més amb aquest Vic. El Patí Vilanova pressiona, i sí senyor, ha pogut recuperar. Bona defensa, ofegant l'atac del Vic, que ha marxat cap a pista segons, pròpia, i se li han menjat els segons. Efectivament. La jugarà el Patí Vilanova, i t'havien a Jordi Bartrés. Déu-n'hi-do, el Vilanova atacant més, però el Roncato Patí Vic ja ha gaudit de tres boníssimes ocasions de gol. I volem fer constar que el Vilanova les ha tingut també a la seva, sí, a la seva banda. Albert Riba, falta segona en el compte dels biguetans. Aquesta l'ha fet precisament Vancells, l'autor de l'última rematada perillosa del partit. Aquella que ha picat al travesser de la porteria vilanovina. De moment, gran partit el que ens estan oferint vilanovins i biguetans. Jordi Ferrer, passada la cantonada, l'enverinava precisament el fet que toqués la tanca, però ha sabut llegir bé Jordi Galán aquesta bola. Continuen els mateixos 10 jugadors que han començat el partit sense recanvis, de moment, ni per part de Josep Lluís del Riu ni per part de Quim López. I de moment no en veiem cap jugador encara preparat. Vol dir que els dos entrenadors estan contents amb el que estan veient sobre la pista. El xut creuat de Jordi Galán, allà estava hieràtic Sergi Fernández, l'ha tornat a caçar Galán, però la seva centrada no ha trobat rematador. Continua la bola en possessió de les samarretes verdes dels vilanovins. Jordi Galán, el persegueix Vancells. Se la queda finalment a la cantonada Ferrer, mitja volta de Jordi Ferrer, darrere la porteria Galán. El gol del tonto que intentava Jordi Galán, i li assenyala en falta. Això vol dir que és la primera del Patí Vilanova. 2-1 en aquest apartat estadístic. Romà Vancells entra per la dreta com una fletja, passa per darrere la porteria. Doncs mira, equilibri de faltes en 20 segons. Aquí tenen la cursa velocíssima de Romà Vancells, i Galán, que es queixa d'un cop a la cara, ha deixat anar l'estic, ha comès falta en aquest duel apassionant de sisos, eh? Sí, sí, i dos excompanys, a més, que es deuen conèixer a la perfecció la manera com estan jugant. 16 minuts per acabar. I amb el Vilanova avui m'està agradant el treball que està fent el Jordi Ferrer, que les ocasions que ha tingut el Vilanova pràcticament les ha portat ell. Bartrés gairebé es menja l'àrbitre, Titi Roca estava per la zona, compta la jugada del Patí Vilanova, que ataca per l'esquerra. Ferrer no troba ni rematador ni rematada, i per tant acaba passant la bola per Albert Riba. Albert Riba la deixa de cara per Jordi Galán. Galán veu com li pispa la bola de manera sensacional Romà Vancells, la passada arriscada, però que acaba sortint bé per Marc Torra. Marc Torra per Titi Roca, continua Roca, Arellano. També fantàstic el primer pal, la rèplica d'Albert Riba. Compta la recuperació ara del club Patí Vic, del Roncato, la juga el Vic, ha estat a punt de rematar Titi Roca, la rèplica del Batí. El partit s'ha trencat en aquest moment. Galán Fernández! Encara se la queda un jugador del Patí Vilanova, Jordi Bartrés. Esclata el pavelló de la plaça de les Casernes perquè el partit està a 50 graus de temperatura. És un partit vibrant, no obstant està una mica trencat perquè ja és atac i contraatac continu. Partit trencat, Llorenç, bueno, els entrenadors mal de cap, mal el públic cap, encantadíssim. Encantadíssim. Jo penso que els dos equips, i en aquest cas el Vilanova, el que tindrien que fer és serenar una mica el joc, que és el que crec que amb el Vilanova li convé més. I és el que està fent ara mateix Titi Roca. Perquè en el joc així, una mica descontrolat, el que el favoreix és amb el Vic, que és quan podria trobar algun forat entre la defensa despistada, entre cometes, que pogués tindre el Vilanova en aquest moment. Doncs ja ens hem acabat els primers 10 minuts d'aquest partit i el marcador continua igual que havia començat, és a dir, Club Patí Vilanova 0, Roncato Patí Vic 0. Passa per darrere la porteria Vancells, la deixa per Titi Roca. Roca al mig, el xut de Vancells, ara aquest cop va desviat. I a falta innecessària, segurament, de Marc Torra. Compte que el Patí Vilanova va servir ràpid. Que té Jordi Ferrer, passa per darrere la porteria. Jordi Ferrer li acaben pispant la cartera.
a l'exjugador del Lleida, la rèplica dels biguetans, la jugada és boníssima i el gol. Gol, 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 gol del Vic. Gran gol de Marc Torra. S'avancen els biguetans. Hem passat del possible 1-0 en aquella jugada de Ferrer a la rèplica biguetana. Aquí tenen la jugada Marc Torra, que bé agafa la diagonal cap al centre i bat per sota de Vita Arellano. El gol és un golaç d'aquest dorsal 8 del Roncato Pativic. El Vilanova ha perdut un moment amb aquest contraatac ràpid, al perdre la bola a l'àrea contrària. S'ha trobat amb inferioritat numèrica a l'àrea i llavors el Marc Torra ha pogut fer la diagonal i plantar-se des del punt de penal i col·locar-li un xut pràcticament imparable amb l'Arellano. Però fixa't, Llorenç, com són les coses, que el Patí Vilanova tenia una falta a favor, ha volgut servir ràpid per sorprendre el Vic i al final Ferrer no només no ha pogut agafar per sorpresa, agafar desprevinguda de la defensa, sinó que ha comportat que el que fes la contra fos el rival. El rival, i que es trobés amb superioritat numèrica, que això penso que és el que li ha faltat, és el que estàvem comentant amb els últims minuts, de que aquest partit descontrolat amb el que perjudica més és amb el Vilanova. Compta una altra vegada Torra, per darrere la porteria el perseguia Galant, d'aquest primer joc absolutament emocionant de partit, d'aquests primers minuts vibrants, trencats. Quin ha sabut treure profit ha estat el Roncato Pativic. El xut exterior, Arellano! Ha desviat Titi Roca. Ha desviat Titi Roca. I Arellano ha pogut estar tantíssim. S'aixeca el gegant vilanoví. Esperona el seu equip aquest any capità del Patí Vilanova. Després que hagin marxat jugadors de tanta entitat com Jordi de l'Amor o Roger Boira. Santi Julivert també. La juga Jordi Ferrer, per darrere la porteria, dorsal 5 a l'esquena, continua Ferrer el xut, ha picat ja sobre el primer stick, que el perseguia, que era el de Miquel Masoliver, aquí tenen la jugada repetida, el xut de Marc Torra, com toca Titi Roca, i que atent ha estat David Arellano per evitar que aquest xut llunyà es convertís en el 0-2, perquè ara mateix, a falta de 12 clavats, perquè acabi la primera meitat, guanya el Roncato Pativic al pavelló de la plaça de les Casernes de Vilanova. Vilanova 0, Vic 1. I està el partit en el punt on te li agrada amb el Vic, precisament. On ell pot, entre cometes, especular amb la qualitat dels seus homes. Una altra vegada jugada pels usonencs. La passada que intentava interior per Roca. Al final encara manté la possessió. Aquí tenen Marc Torra. La passada era molt mal intencionada pels vilanovins. Molt bona. En quant a idea pel Vilanova, però ha estat atent David Arellano a rebutjar amb el guant. Novament Ferrer per Albert Riba. Continuem sense canvis, encara que se'n preparen dos pel Vilanova, Llorenç. Home, els dos homes que habitualment han estat titulars, com és el Roger Rocasalves i el Raül Marín. Amb la qual cosa, ja veurem aviam com se desenvolupa. La força que té el Rocasalves i la gran qualitat que està mostrant els últims partits, i després l'olfacte golejador del Raül Marín, que al final cap és el pitxitxi de l'equip vilanoví. S'han picat, ara hi ha hagut pique claríssim entre Jordi Galant i penso que ha estat Marc Torra en aquella jugada on s'han perseguit primer l'un, després l'altre. Els àrbitres han preferit no xiular i això ha fet que després piquessin de manera espectacular contra les tanques. Juga el Patí Vilanova, ai, el Patí Vic, sí que ha sorprès que cap dels dos màxims golejadors d'aquest Vilanova estiguessin al cinc inicial de Del Riu. Bueno, el Del Riu... Compte la rèplica del Vilanova, la juga Jordi Ferrer, xut! Ha fregat l'escaire, la jugada boníssima. Ha acabat marxant per molt poquet desviat de la porteria de Fernández, la jugada, la velocitat, que ràpid és Jordi Ferrer. Compte ara, Bartret! Pal. A punt d'empatar el Patí Vilanova. La rèplica ara és de... El Club Patí Vic, penso que ha tocat el porter o ha anat al pal. Aviam si ho podem veure a la repetició. Però és que el partit ha estat en viu. Que no dona temps a pensar. Clar. També dos canvis en el Vic. Per un cantó es prepara el Carbó i el Borja López. Vol dir que també el Vic vol amainar una mica el joc. I ja, perquè, com hem dit abans, està on també li agrada. Un altre xut llunyà, en aquest cas menys perillós per la porteria de Vilanova. Aquí tens la jugada repetida, la passada per Jordi Bartrés, que trenca absolutament tot.
I no sé si ha tocat Fernández, després el pal, al final. Per molt poquet no ha pogut empatar el Patí Vilanova, el que ara li assenyalen infracció per segons. Passivitat. I a més ara una falta. Bé, Jordi Galán ha marxat cap a la banqueta. Entra Roger Roques Albas, de seguida farà el mateix Raül Marín. 13 golets aquesta temporada a l'Hockey Lliga. Una Hockey Lliga que té a Toni Seró com a pitxitxi. El que tu comentaves abans de que els dos homes, els màxims golejadors de Vilanova, no han sortit amb l'equip inicial. Jo penso que no té cap tipus d'importància, perquè el Josep del Riu ens té acostumats a que va movent aquests sis jugadors, els quatre que de la pista, més el Raül Marín i el Roques Albas, són els que habitualment estan rotant contínuament amb la incorporació a moments de l'Oriol Palau. Per tant, que hagin sortit o no hagin sortit, jo penso que no és important. La titularitat, efectivament, en aquest cas no és significativa. Ja han entrat de refresc, com molt bé deia Llorenç Mateu, Borja López i Jordi Carbó, del que veiem imatges, pel Roncato Pativic, repeteixo. També tenim sobre la pista Roques Albas i Marín pel Vilanova. Roques Albas, precisament, un altre ex del Mataró, jugava per darrere la porteria, continua el dorsal 7. És el jugador més veterà d'aquest Patí Vilanova. Això diu molt de la joventut, del nou projecte dels de la capital del Garraf. I pel Vic també ha sortit ja definitivament el Borja López i el Jordi Carbó. Sí, sí, això dèiem. 8 minutets perquè acabi la primera meitat. Patí Vilanova 0, Roncato Patí Vic 1. Val el gol de Marc Torra. La juguen els biguetans. La deixa de cara Carbó, una altra vegada el dorsal 4 dels osonencs, darrere la porteria, mana jugada, i li assenyalaran falta en atac a Borja López. La rèplica, volia dir, la jugada ràpida a la contra del Patí Vilanova, que torna a no ser positiva. Les presses no estan ajudant en aquest cas, Llorenç. Jo és que no entenc això a la falta, m'ha semblat que havia assenyalat l'àrbit una falta acumulativa. Aquesta última, però veig que no estava comptabilitzada. Quatre faltes d'una... Compte, compte la jugada! Gol, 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 gol! Jugada sorpresiva del Roncato Patí Vic. La passada al segon pal. I el Titi Roca. I Titi Roca. Veiem, mentrestant, el gest de Josep Lluís del Riu demanant temps mort. Aquí tenen la jugada de Romà Vancells. La passada picadeta al segon pal. I com Titi Roca posa oportuníssim l'estic per marcar el 0-2. I és el seu gol número 14 amb aquesta Hockey Lliga. Poca broma. Vilanova 0, Vic 2. 7 i mig perquè acabi la primera meitat. La juga Raül Marín per Roques Albas. El Vic havia advertit i al final ha aconseguit marcar. El Vilanova també ha advertit, però de moment manté el seu marcador a 0. Vull dir que manté el marcador de gols a favor, s'entén. Raül Marín per Ferrer. Jordi Ferrer la deixa pel dorsal 9. L'ex de l'Igualada xutava a porteria, res. Ha buscat, entenc, una segona jugada amb Jordi Bertrés, que es movia per allà, però impossible. La juga el Roncato Patí Vic i ho fa mitjançant Carbó per Vancells. I aquest partit i Roca, autor del 0-2. Passada interior que buscava Borja López. Una altra vegada el dorsal 3 dels biguetans. La passada per Carbó. No ha arribat des de la cantonada. Fa jugada Jordi Carbó. La juga el capità osonenc. El xut des de lluny ha picat sobre els patins de Jordi Bertrés. Aquest partit se li ha posat que costa amunt amb el Vilanova. No hi ha pels dos gols, que en hockey no són res, sinó perquè el Vic estarà jugant i jugarà pues, a gust aquest, el que queda de partit. Ara hi ha temps mort, sí, que ha demanat el Patí Vilanova. Ha demanat el temps mort aquest, el que vèiem, amb el que vèiem gairebé amenaçar a Josep Lluís del Riu
en el moment del 0-2, un inici de partit fulgurant, amb joc ofensiu a Dojo, amb ocasions a una i altra porteria, i de la que n'ha sabut treure profit el Roncato Pativic. Primer en aquesta jugada individual de Marc Torra, que ha acabat batent per baix a David Arellano, és un tros de gol. La llàstima és que ve d'un contraatac després que Jordi Ferrer perdés la bola a l'intentar treure profit al Pativic, la nova de la jugada ràpida. I el 0-2 és Romà Vancells, passada tubeta, picadeta al segon pal, i el toc oportú d'estic de Titi Roca, del capi biguetà, que fa pujar el 0-2 en el marcador. Aquest segon gol, amb la repetició, si els àrbits haguessin picat bola alta per aixecar l'estic, no hagués estat tampoc incorrecte. Diguem que estaven al límit els jugadors del Vilanova. Jo ara acabo de veure com el propi David Arellano pues, es queixava lleument amb els àrbits, dient que el Titi havia aixecat a l'estic. Temps mort exhaurit, tornem al joc en viu, 6 minuts perquè acabi la primera meitat. Guanya el Vic 0-2 al pavelló de la plaça de les Casernes de Vilanova i la Geltrú. Jordi Carbó passa per darrere la porteria i acaba deixant la bola. Al final, Borja López és qui la juga. La puja per la dreta, continua Borja López, la passada interior, boníssima pel mateix Carbó. I al final recupera el patí. Ja juguen els de verd, mitjançant Ferrer. De moment, Ferrer i Bartrés mantenint-se. I per tant, amb tots els minuts jugats d'aquest partit, el mateix que en el Vic significa per Marc Torra i Titi Roca. Ha assenyalat una nova falta. Doncs el marcador de faltes ara mateix en marquen 5 pels biguetans i 7 pels vilanovins. Haurem de tenir en compte. Sí, aquest és el nou reglament, ens porta això, de que quan arribes a la 10 tindràs una falta directa en contra, després a partir d'aquestes de 5 en 5, i això estem veient que amb la competició d'enguany és molt, però que molt important. Sí, senyor. La juga Albert Riba, que ha tornat a la pista. Rocasalves, novament l'ex del Patí Sitges, el vilanoví Albert Riba, compta el xut exterior de Raül Marín. Reset, el rebot que ha estat a punt d'aconseguir quedar-se al Patí Vilanova, i al final ha estat bé Sergi Fernández. Jugada repetida, el xut de... El Vilanova li ha fet Raül Marín mal, i el posterior li ha fet mal el segon gol, perquè sembla que s'hagi abaixat una miqueta el seu ritme. Jugada ràpida, la contra d'Albert Riba, la passada no ha estat bona per Ferrer. Ara qui intenta la contra és el Roncato Pativic. La jugada és de Carbó, intentava una frivolitat Jordi Carbó, no li ha sortit, i se la queden els vilanovins. Rocasalves amb la bola, vol deixar enrere a Marc Torra, acaba deixant-la per Raül Marín, el xut exterior de Raül Marín. El rebut sobre la tanca se'l queda Jordi Ferrer. Ferrer per Marín. I novament bola pel Vilanova. Jordi Ferrer arrenca amb velocitat, el xut creuat. Acaba marxant al 4 minuts 0-0, és a dir, 4 clavats perquè s'acabi la primera meitat. Més canvis, marxa Jordi Ferrer, primers minuts de descans per ell. Entra Jordi Galán a la pista. Vilanova 0, Vic 2. Mentre vèiem... Jo penso que el Vilanova, com hem comentat ara, quan li han fet el segon gol, s'ha ensorrat una mica, ha baixat una mica la seva concentració, ha baixat una mica el seu ritme, i a excessives presses s'està xutant una mica el babalà. Jo penso que el Vilanova té que aclarir el seu joc, frenar-lo i tornar a jugar com està en els primers minuts. De fet, ara el Vilanova està tenint menys ocasions clares que només començar. Efectivament, i perquè totes les que fa en els últims 3-4 minuts han sigut xuts una mica a la babalà, o sigui, xutar no seleccionant el tret. Qui manté la possessió és el Roncato Pativic, mitjançant Borja López, xiula el pavelló de la plaça de les Casernes, demanant passivitat, i al final recupera el Pati Vilanova. Ho fa mitjançant Albert Riba, la juga per Rocasalves. Rocasalves a una banda per Galán.
Galan al centre. Arriba darrere la porteria Raül Marín. Intenta el gol del tonto. Ha sonat a pal i a xarxa, però no ha acabat en gol la jugada. Compta la contra del Vic i li assenyalen falta. El Club Patí Vilanova és la vuitena. Com s'ha enfadat David Arellano del que hem sentit el seu mateix cop d'estic sobre el... Temps mort demanat pel Vic. Pavelló, aquí tenen la jugada, Arellano talla. Els àrbitres assenyalen falta anterior i veiem com David Arellano picava sobre el terra de la pista, queixant-se. És una d'aquestes jugades dubtoses. I aquí tens David Arellano parlant amb un dels àrbitres. Sí, sí, amb el Melero, que li està explicant que ell no ha fet falta. El Melero, doncs, bueno, ha de justificar la falta aquí que havia assenyalat. Aquí podríem dir allò que li treu un cap, però és mentida, ni en treu 3 o 4. 3 o 4. Però jo m'imagino que l'àrbit, quan el veu davant, es deu quedar una mica coquinat, no?, perquè veure el David Arellano per davant, entre els patins i tot, se'n va a 2-20, eh? Doncs darrers instants ja d'aquesta primera meitat, Club Patí Vilanova 0, Roncato Patí Vic 2. Gols de Marc Torra i Titi Roca. I efectivament li ha fet mal el segon gol a l'equip vilanoví. Igual que tant de mal li ha fet el Vilanova el segon gol com tranquil·litat li ha donat el Vic. És que el Vilanova, fins que li han fet, inclús fins al minut 15 d'aquesta primera part, ha tutejat en el Vic, s'ha trobat amb la desgràcia de que en el minut 13 el Marc Torra ha fet un excel·lent gol. També, de com bé has comentat, després d'una jugada en què el Vilanova havia arribat amb una certa avantatge davant de la porta del Vic, l'ha perdut, el contraatac ha sigut 1-0, ha mantingut un parell de minutets la cara, però a partir del minut 15 el Vic està jugant, diguem, a plaer, per dir-ho d'alguna manera, jugant a gust, i el Vilanova està massa accelerat. Hem de pensar que queden molts minuts i que amb el hockey tots aquests minuts et poden fer canviar el partit completament. I més aquesta temporada, on dos gols no són absolutament res. La juga Albert Riba, la deixa per Galán, l'ex del Vic, el xut exterior de Jordi Galán, possiblement abusant un pèl massa d'aquesta jugada al Patí Vilanova en els últims instants. Mitja volta de Raül Marín, res. Una altra vegada defensa bé el Vic. Albert Riba passa per darrere la porteria, el pressiona Borja López, ara fa el camí invers, continua Albert Riba, la deixarà per Roques Albas, al final prefereix quedar-se-la Raül Marín, com a home més endarrerit dels vilanovins. Mitja volta de Raül Marín per darrere la porteria, a veure què fa Marín. Res, acabant endarrerint per Roques Albas, dos minuts pel final de la primera meitat. Nova falta. Una altra falta acumulativa contra el Vilanova. Aquesta amb atac és la tercera o quarta que va amb atac. De fet, Llorenç, és la tercera o quarta que assenyalen a cada equip en atac. N'hi ha moltes que estan assenyalant quan l'equip ataca. És que avui en dia, amb el nou reglament, el bloquejar és falta. Llavors, tots els equips estan acostumats a bloquejar. I els defensa, els delanters, efectivament, perquè et puguin entrar. Llavors, avui en dia és falta. Estem veient... Una més. I targeta blava per Albert Riba. No sé si un pèl exagerada. A mi em sembla que és exagerada perquè no era ni de molt tros l'últim home. Aquí tens les jugades repetides, deixa l'estic al darrere, cau a terra. Targeta blava, que és el mateix que dir que hi ha falta directa. I a més, i exclusió. Exclusió. El Vilanova, si a l'Arellano li atura la falta directa amb el Marc Torra, jugarà el que li resta de la primera part, jugarà amb un home menys, perquè això no el pot recuperar. Doncs si va Torra, gol. Allà va Torra, davant Arellano, crida el públic de les casernes, va Marc Torra, amaga el xut a la primera, continua, no, fora, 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 fora. Ha mantingut la porteria 0 de Vitarellano en la jugada. El Vic encara fa jugada. Xut creuat que pica sobre els patins de Jordi Galán. Demanen falta sobre Jordi Galán. Continua sol contra el món Raül Marín. Al final recupera la bola el Roncato Patí Vic. Com ha tornat a pujar la temperatura al partit en els últims instants de primera meitat. El Patí Vic amb superioritat numèrica. El Vilanova defensant la inferioritat per la targeta blava d'Albert Riba. La jugava Carbó per Borja López. López una altra vegada. El xut exterior de López i el gol, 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 gol de Borja López. Gol de Borja López.
Sensacional el tret, que significa el 0-3 i que falta de menys d'un minut perquè acabi la primera meitat. És un cop molt dur pel Vilanova. Han sabut jugar la superioritat i el que se li reclama amb l'àrbit és que hi ha hagut una jugada que aviat si la podem veure repetida, de que potser s'havessin tingut que aplicar el mateix nivell de reglament que amb la falta directa anterior que ha portat a l'inferioritat del Vilanova. Vilanova que ja ha recuperat els quatre jugadors. Compte la jugada, Rocasalves! Fora! Mig minut perquè acabi la primera meitat. Roncato Pativic 3, Vilanova 0. De fet, al revés, perquè estem avui per l'XS Esports, per la xarxa de televisions locals de Catalunya, al pavelló de la plaça de les Casernes, de la capital del Garraf. Aguantarà el Roncato Pativic aquests últims instants. 10 segons, ja només 7. El xut creuat que no arriba. Reno, hi ha falta. Va Jordi, per 3. Un segon i final. Final de la primera meitat. Una primera meitat mogudíssima. Encara reclamen ara els jugadors del Patí Vilanova en els àrbitres aquella jugada. Aquí tenen Albert Riba xerrant amb un dels col·legiats, on Jordi Galán volia sortir a la contra, ha anat a parar a terra i els àrbitres no han vist infracció de Romà Vancells. Però repeteixo, ara ja només són cabòries perquè el partit està al descans amb aquest marcador. Club Patí Vilanova 0, Roncato Patí Vic 3. Sonora, xiulada i camí innecessari. I camí de vestidors que marxen. Els jugadors i els àrbitres, mitja part al pavelló de la plaça de les Casernes. De seguida tornem, en tot cas, Llorenç, amb 20 segons, un resum ràpid. Un resultat que és just en quant a la victòria del Vic. Jo penso que és excessiu el marcador que hi ha hagut i esperar aviam aquesta segona part que es desenvolupa amb un Vic que jo crec que té el partit molt ben encarrilat. Un partit trencat del que n'ha sabut treure més profit precisament l'equip usonenc. Nosaltres fem una pausa i de seguida tornem. No marxin, 25 minuts d'hoquei en estat pur des de Vilanova. Fins ara mateix. Hola, què tal? Molt bona tarda de nou. Ja tornem a ser al pavelló de la plaça de les Casernes de Vilanova i la Geltrú, a puntet de que doni inici la segona meitat d'aquest interessantíssim Patí Vilanova, Roncato Patí Vic. Moments on te toca veure jugar els més menuts, prendre bona nota de les ganes que hi posen, de com aprenen a patinar i de com un estic que gairebé mateix com ells el poden fer anar bé. Llorenç Mateu, bona tarda. El futur que tenim aquí i en els que ens agrada el hockey, doncs és el... moltes vegades disfrutem més veient aquesta canalla que ho dona tot, a vegades que veiem segons quins partits, que avui no és el cas, però a vegades veure segons quins partits doncs també ens avorria. Aquí veus aquesta canalla que juga sense cap tipus de tàctica, tothom darrere la bola, però no, bueno, sense això tàctica és... i que es deuen conèixer a la perfecció, perquè si no van tot de verd, tots de verd, així que... Bueno, és igual, si es fan un gol a l'altra porteria, el celebren exactament igual. Doncs mira... Ja es coneixen les tàctiques del gol del Toto també, però ha estat molt bé el porter. Escolta, podríem fer un comentari del partit aquest que estem veient dels nanos, d'aquesta base del Club Patí Vilanova. Espera un moment, va, a veure si fa gol aquest número 28. El xut creuat, acabat desviant. El porter ha posat l'estic, eh? El porter estira l'estic. És el que veu, bueno, clar, és molt important que es vegi, que es vegi bon hockey en els equips grans perquè és el seu referent. I per sort aquest any aquí a Vilanova pues, està veient molt bon hockey i aquesta canalla pues, el que podran veure no és ja aquell hockey batust, aquell hockey feixut. Estan veient pues, mobilitat, estan veient pues, excel·lents jugadors. I també gols, tu, que al final és el que més agrada celebrar. Mira, a veure si potser ara en veiem un de la noia que intentava... El tall. Ja per darrere la porteria, a veure si l'enganya. A veure. L'altra noia o l'altra nena. I un altre contraatac, acaba relliscant. Esperem que no s'hagi fet mal. La velocitat d'aquest número i al final no. Aquest era dels que defensava. Jo dic, no sé si es quedarà sol o no. Aquí no ataca ni defensa ningú. Tothom va darrere la bola. A veure, el número 32, el xut que acaba marxant massa creuat. Doncs nosaltres, si et sembla, et deia que podries comentar aquest partit perquè ets molt bo, però prefereixo que em comentis com has vist la primera meitat, una primera meitat
on el Patí Vilanova i el Patí Vic han sortit a especular 0, a intentar jugar bon hoquei i hoquei ofensiu, i d'aquest mig festival ofensiu, mig desgavell, perquè tot s'ha de dir una mica, n'ha sabut treure el primer profit al Roncato Patí Vic, fent el primer gol Marc Torra. Després, millor el Vic que el Vilanova, un Vilanova que no ha sabut sobreposar-se al primer gol de Torra i sobretot el de després de Titi Roca, i el 0-3, que com molt bé deies abans de marxar a la pausa, a la minipausa aquesta que hem fet, significa una victòria massa ampla, massa ampliada en el marcador pel que hem vist en els primers 25 minuts. Sí, sí, jo és la meva opinió. La primera part ha tingut dues parts bastant o molt diferenciades. Uns primers 13, 14, 15 minuts en el qual les forces han estat molt equilibrades, on les ocasions d'ambdós equips també han estat força equilibrades. Els porters han estat molt correctes també al llarg de tota la primera part. El Vic ens fa el primer gol amb la jugada, com molt bé tu has apuntat, en què el Vilanova no ha sabut o no ha pogut resoldre una situació d'avantatge a l'àrea del Vic. A continuació ens fan el gol. El Vilanova semblava que havia mantingut o que podia mantindre la seva cara, però a partir del minut 15 el Vic ha sigut l'amo i senyor, no solament al marcador, per lo que està assenyalant d'aquests tres gols, sinó també per com ha portat el joc. Jo penso que el Vilanova s'havia d'haver serenat, no havia d'haver perdut el bon ritme que havia portat fins a aquell moment, perquè el que hem estat veient és que a partir del minut 15 s'ha entrenat molt poques, per no dir cap jugada en atac encara lluix, i el que s'ha fet ha sigut xutar una mica la desesperada. És allò, no sé què fer i xuto. I amb el porter que té el Vic i un equip de que rentabilitza molt bé els gols que fa, com és el Patí Vic, això és suïcidar-se. Comencen els segons i definitius 25 minuts d'aquest Club Patí Vilanova 0, Roncato Patí Vic 3. I comença una segona meitat on aquest cop si Roger Rocasalves i Raül Marín són en el 5 inicial del Club Patí Vilanova, un 5 que completen Jordi Bertrés, Jordi Galán i David Arellán a la porteria. Un Patí Vilanova, per tant, que va buscar el gol que el fiqui en el partit, en els primers instants ja d'aquesta segona meitat. La juga Rocasalves, el xut creuat, pica sobre l'estic de Titi Roca, mitja volta i gol, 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 del Patí Vilanova. Gol, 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 del Club Patí Vilanova. Gol de Raül Marín, ho deia amb Llorenç, el Patí Vilanova sortiria a menjar-se el rival en els primers instants per intentar ficar-se de seguida en el partit, i Raül Marín no ha deixat passar ni 30 segons. Aquí estem veient repetida la jugada, la bola va córrer per darrere de la porteria, el Raül Marín surt per darrere i li col·loca la pilota, suposo que li ha tocat amb el porter, amb el Sergi Fernández, però ara de moment ja tenim 3-1 i un Vilanova que aviam si continua i podem acabar de veure un excel·lent partit. No obstant, el Vic és per mi un dels millors equips que han passat per aquest pavelló, almenys amb el que hem vist fins ara. Un Patí Vilanova que no ha estat capaç de fer un gol en 25 minuts i que en 30 segons de la segona part ha aconseguit veure la porteria i trobar la xarxa de Sergi Fernández. Ha estat a punt de tornar-ho a fer a Jordi Bertrés. Tot s'ha de dir, la jugada de Murri de Raül Marín és molt bona, però el puntet de sort que ha tingut el davanter del Patí Vilanova, perquè aquella bola no ha entrat neta, ha entrat mig plorant a la xarxa d'un dels millors porters del món, com és Sergi Fernández. 23 i mig perquè acabi la segona meitat, és a dir, tot un món per jugar-se encara. Patí Vilanova 1, Roncato Patí Vic 3. La juguen precisament els biguetans, que no ens ha donat ni temps de comentar que juguen amb aquest home, Carbó, sobre la pista, amb Titi Roca, Romà Vancells i Marc Torra, a més de Sergi Fernández com a 5 inicial, al xut exterior de Raül Marín. Penal. Això ha de ser penal. Això ha de ser penal perquè penso que ha estat Titi Roca qui no ha deixat jugar la bola a Jordi Bertrés, al públic de les casernes. Aviam si podem veure, la pilota ve d'un rebot i quan intenta el Jordi Bertrés rematar més o menys a porta buida, s'ha trobat en què el Titi Roca, doncs, li ha col·locat a l'estic i li ha impedit.
Aquí tens, els teus desitjos són ordres, el xut que rebota i Titi Roca que no deixa que Jordi Bertrés jugui aquesta bola. Jordi Galán contra Fernández. És un duel d'un contra un. És el segon que tenim en el partit. En el primer, una falta directa de Marc Torra. Que Marc Torra no ha estat capaç de superar David Arellano. Veurem ara en el penal a Jordi Galán. L'àrbitre continua alliçonant a Galán. Veiem a Jordi Galán. Jordi Galán davant de Fernández. I va Galán, i va Galán. Fernández, Fernández, Fernández. Acaba d'aturar-li el penal. La rèplica de Raúl Marín ha estat a punt. Segona jugada. Aturada. I una altra vegada Fernández calça ara l'estic amb la seva mà dreta. Es mou per la zona. Marc Torra. I ara el porter. Veiem la jugada repetida. Que bé aturat el penal. I ara s'apropen a mirar l'estat físic del porter biguetà, que ha tret dues ocasions claríssimes, el penal i la posterior jugada, primer a Jordi Galán, després a Raúl Marín, primers instants de segona meitat, amb un Patí Vilanova molt afamat de gols. I que en dos minuts podia haver capgirat, entrat amb el partit d'una manera clara i contundent. Malgrat que al fallar el penal, a l'aturar el penal, el Sergi Fernández doncs a manté aquest 3-1, aquests dos gols de diferència a favor del Vic. Jugada del Roncato Patí Vic, intentant asserenar una miqueta els ànims d'aquest inici. Efervescent de segona meitat per part del club Patí Vilanova. Suposo que tocarà dosi de Valium, de tranquil·litat, de tranquimacin, perquè el partit tan trencat no li serveix al Roncato Patí Vic, que encara malgrat tot no defuig l'atac. La juga Jordi Carbó en defensa. Bola que juga el Vic. Titi Roca, passada interior que busca a Marc Torra, li ha picat la bola Raúl Marín. Compte perquè Raúl Marín ha estat a punt de rebutjar. Surt Sergi Fernández fora de l'àrea. Engalta la bola. Això no és bola alta? Perquè més alta... El porter, no, però el porter l'ha despejat del porter. Quan és el porter el que la toca, no mai és bola alta. Sí, senyor. La juga Raúl Marín per darrere la porteria. Deia allò de bola alta perquè ha tocat el sostre. No ha arribat perquè aquest sostre, si toca, es fa un forat. I no ha tocat. Si hagués tocat el sostre, seria bullying. Aquí tens la jugada, Raúl Marín. I com surt Jordi... Sergi Fernández. Raúl Marín després s'ha llançat amb els patins. Mare meva... Com ha estat espectacular aquest inici de segona meitat. Vilanova 1, Vic 3. 0-3, marxem amb el descans, però un gol de Murri, de Raúl Marín, 14è per ell aquesta temporada. Els mateixos que du Titi Roca. Han fet que el marcador es reduïssin les distàncies. La juga novament el Roncato Patí Vic, mitjançant el cap usonenc. Roca, bola interior per Marc Torra, el teva meva, semblava boníssim. Un pet llarg, no ha pogut quedar-se-la Titi Roca. Una altra passada entre els dos jugadors, la mitja volta, ha defensat molt bé Raúl Marín. Ha defensat molt bé Marín. Un Vic que està allargant les seves possessions a fi i efecte de parar una mica aquesta mica de vendaval que el Vilanova ha començat la segona part. Jordi Galán a l'esquerra per Bertrés. Passada de Bertrés per Roques Alves, que no és bona. Pressiona Raúl Marín la sortida de bola del Vic. Mitja volta de Romà Vancells i al final se n'en surt bé l'equip de Quim López. La juga Jordi Carbó. Ballava sobre els patins Jordi Carbó. Passa per darrere la porteria. I al final la bola pel cervell per Titi Roca. Arrenca Roca. Novament bola per Vancells. Vancells, que la hi torna el capità. Marc Torra, xut exterior, que amaga. Torra, continua Marc Torra. L'ha perseguit bé Jordi Galán. Acaba deixant la bola. Li tornen. Romà Vancells. El Vic, efectivament, allargant les seves possessions. Com deia Llorenç Mateu. No, home, no. Falta que li ha robat, entre cometes, aquí Marc Torra a Jordi Galán.
I el Vilanova, que ha entrat amb la novena falta, per tant, a la següent serà falta directa. Molt aviat, Llorenç, per fer-ho. És una mica aviat, sí, però és el que hi ha. El que passa és que els àrbits, jo penso que tindrien que haver comptabilitzat una mica el temps de possessió, perquè el Vic l'està ralentitzant excessivament, eh? Exacte. I hauria d'haver-hi el reglament, tindria que tindre algun mecanisme. Ai, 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 la passada interior que ha estat a punt de caçar Galán. Una altra vegada Jordi Galán. Ara té un 2-2 al Vic. Es planta sol Carbó. Gol, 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 gol. Gol de Jordi Carbó. Gol del Roncato Patí Vic. I això significa l'1-4. La retallada de distàncies que se'n va Norris per culpa d'una pèrdua que significa un 2-2 i el xut a l'escaire de Jordi Carbó, que significa l'1-4 i que Llorenç Mateu semblava impossible, però ha silenciat el pavelló de les casernes. I una jugada que prové exactament com el primer gol, amb una situació en què el Vilanova ha estat a punt de marcar i a continuació ha vingut el gol del Vic amb un contraatac. O sigui, el partit es torna a posar molt favorable en el Vic, si no ho estava, perquè ara podràs seguir. Quina aturada, com ha volat Fernández. Parada. Com ha volat Fernández. El xut no era massa potent, però sí, però col·locat, molt ben col·locat de Marín. I Fernández, el que havien agafat a contrapeu, ha pogut desviar. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do com està el partit. Encara que el Patí Vilanova ara s'ha vist castigat, i de quina manera, per aquest quart gol aconseguit per Jordi Carbó. Puja la bola el Roncato Patí Vic, que jugava pausat, però que ha sabut. Aquí tenen la jugada repetida, l'aturada de luxe de Sergi Fernández, i dèiem que el Patí Vic ha sabut jugar una miqueta al ralentí quan jugava les possessions, és a dir, quan ell atacava, però que ha sabut posar una marxa més en una contra, fet que li ha permès plantar-se amb avantatge i que Jordi Carbó fes l'1-4. 18:30 per arribar al final del partit. Titi Roca amb la bola. El Vic ara mateix fent el que no ha estat capaç de fer ningú aquesta temporada, és a dir, guanyar les casernes a feu del Club Patí Vilanova l'Ull Blau. O del que era l'Ull Blau, ara Club Patí Vilanova seques. Raúl Marín per Bartrés. Bartrés entra des de l'esquerra amb velocitat, li han tocat la bola. Jo penso que el Vilanova el que no té que fer ara és arribar com ha estat a la segona part, tindre pressa. El partit encara queda en 18 minuts. No està res perdut encara. Però amb una 4 entenc que es tornin una mica bojos. És molt complicat. Diuen que no hi ha falta i al final li assenyalen. I falta a Raúl Marín per llançar-se, entenc. O des de terra. Ha fet falta des de terra Marín. O li diuen que s'ha llançat. Tenim la jugada repetida. Queda sota. Li deixen l'estic entre cames. I un dels àrbitres decideix castigar el Patí Vilanova per piscinero a Raúl Marín. Com a mínim és el que han interpretat els àrbitres. Jo no dic que sigui així. I el càstig és molt, molt, molt sever, eh? Molt sever, perquè és una falta. Perquè significa la falta directa, desena falta del Patí Vilanova. I, per tant, falta directa a favor del Roncato Patí Vic. Tenim a Jordi Carbó. Encararà Arellano. A la primera, Torra no ha pogut amb el porter del Patí Vilanova. Ho intentarà ara mateix Carbó. Va Jordi Carbó. Arellano, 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 Arellano. I ara ja falta de Carbó sobre el porter del Patí Vilanova. Recol·loquen la porteria. Aquí tenen la jugada repetida. Com Jordi Carbó encara David Arellano. I com es tira l'espatlla el porter vilanoví. Després Carbó es llença sobre de David Arellano. I ja falta. Però com estan els ànims, eh? Algunes decisions. És aquest, amb aquest nou reglament, en qual hi ha aquesta sèrie de decisions que poden canviar el ritme d'un partit, és el que es porta. A vegades els àrbits es trobaran amb aquestes situacions
que amb l'anterior reglament doncs no s'hi trobaven, però avui en dia al anar picant faltes acumulatives... Uf, la jugada de Raúl Marín l'ha pogut treure Fernández. Et pot condenar al final de partit. És que els àrbitres són molt, molt, molt decisius aquest any. Amb el tema de les faltes, sí senyor, i de les targetes. Jo penso que el que falta... És la jugada repetida que veiem de Marín, enviu la jugada al Pativic, el xut ha picat sobre els patins d'un dels defensors vilanovins, penso que ha estat Jordi Galán, ara recupera Ferrer, ui, com li ha pispat la bola, en aquest cas Marc Torra, topen dos jugadors, no hi ha res, i al final falta del jugador del Vic sobre Jordi Galán, i tenen la jugada repetida, com picaran Vancells i Jordi Galán, i li assenyalen falta en atac. El 6 Bigatà sobre el 6 Vilanovi. Un xoc de trens. El Vic, cuidado, que el Vic ara està ja amb la falta número 9, que la següent ja serà una falta o un llançament directe. Però entenc que els vilanovins, l'aficionat de Vilanova, es queixi perquè hi ha la targeta blava Albert Riba, sí, això, que aquests... és molt rigorosa i que després, amb aquesta inferioritat, el Vic anota el 0-3 amb aquell gol de Borja López, just quan acabava la primera meitat. I també entenc que alguna d'aquestes 10 faltes que ara mateix porten els vilanovins ha estat un pèl rigorosa. Però bé, és el que hi ha. El reglament, hi ha un reglament, però el que falta és acabar d'ajustar a certes situacions que s'hauran de veure al llarg d'aquest any. Compte la mitja volta de Rocasalbes. Hi haurà temps mort. Hi haurà temps mort. El partit està caldejadíssim. Temps mort. Ara mateix al pavelló de la plaça de les Casernes, Roger Rocasalbes, que parlava amb els àrbitres, també ho feien diversos jugadors del Roncato Patí Vic. Per cert, quan es reprengui el partit, hi haurà falta directa a favor del Patí Vilanova, perquè els àrbitres amb un 3 i no res han equilibrat el número de faltes. 10 endull el Patí Vilanova, 7 l'equip bigatà, i en un moment... Tornem a estar 0. Tornem a estar 0, però ara la falta directa arribarà quan facin 5. Doncs 1-4, ara mateix en el marcador, 16 minuts, 43 segons per arribar al final del partit. Josep Lluís del Riu donant ordres al seu jugador central, les explicacions en Jordi Ferrer, en Jordi Galán també. Una segona meitat que ha començat amb el matiner gol de Raúl Marín, però que Jordi Carbó ha tornat a deixar després d'una contra amb 3 gols d'avantatge pel seu equip, per l'usonenc. Es reprendrà, com dèiem, el partit amb la falta directa i veig a Raúl Marín jugant amb la bola. Senyal que serà ell l'encarregat. Aquí tenen Sergi Fernández, l'altre protagonista d'aquesta propera jugada. Raúl Marín serà qui intenti fer el segon gol del Club Patí Vilanova. Semblava que estava traient trenyines. Sergi Fernández, qui intentarà evitar-ho. Sembla com si afileix l'estic. O com si el carregués. Raúl Marín, i va Marín, i va Marín. La falta directa, Marín, Fernández, Fernández, Fernández. I després la llunya. La falta directa l'ha pogut salvar Fernández. Compte la rèplica del Vicarellano. Del possible gol dels uns. El possible dels altres, i per tant el marcador que continua amb 1-4. Déu-n'hi-do. El Vilanova, però, ha fallat ja un penal i una falta directa. El Vic, igual. Dues faltes directes. Dues faltes directes. Dues faltes directes. Vale. No, bueno, normal, no, tampoc. És bastant complicat, perquè el Vilanova és un equip que ha tret bastant profit des del començament de temporada d'aquestes faltes directes i de penals. Avui no, però és que, senyors, davant està un porter que és el millor porter del món. A més, en aquesta, Raúl Marín no ha semblat que en cap moment podia batre Fernández. L'ha enganyat i després li ha tirat la pilota, diguem, als peus, per dir-ho, a les guardes. Gairebé 10 minuts d'aquesta segona meitat. Continuen, per tant, volant els segons. Aquí tens la jugada repetida. Raúl Marín amb Fernández. Va Marín, però... I després li deixen a la pilota entre les guardes. S'ha quedat molt quiet. El Sergi Fernández despeja la pilota llarga i crea un contraatac que no ha sigut gol de miracle, perquè ha arribat amb ple avantatge. Bueno, de miracle de nom David Arellano, perquè l'ha aturat ell. Asseca la pista, aquí tenen... Les imatges de patiment de Jordi Galán. El dorsal 6 dels vilanovins, exjugador del Pativic i un dels noms propis
d'aquest partidàs de l'onzena jornada de l'Hockey Lliga. Patí Vilanova 1, Roncato Patí Vic 4. La Telvic, que té Romà Vancells, passa per darrere la porteria, la deixa per Jordi Carbó. Continua Carbó, l'ha deixat finalment per Titi Roca. El Vic, que efectivament no té pressa al jugar, recuperat, res. La recuperació és vàlida del Vic, compta la jugada de Carbó. Torna a preferir per tranquil·litzar el joc. 15 minuts i 10 segons per arribar al final. 1-4 a favor del Vic. Partit, repeteixo, molt coll amunt pels vilanovins, que veurien trencada aquesta ratxa immaculada de partits a casa. 4 victòries i un empat. Contra la jugada del Vic, demanen passivitat. Els àrbitres que s'ho repensen. Aquest és Marc Torra. Vol a mitja pista per Titi Roca. Roca al mig per Vancells. Arellano! Ha tret una mà providencial el David Arellano. I després de jugar a 40 passades, que et plantis sol davant del porter amb situació avantatjosa, parla molt bé del Pati Vic. Com hem comentat, el Vic és un equip que sap jugar molt bé i rentabilitza molt bé el seu joc, i que el partit està on bé li agrada, precisament, que és el poder fer possessions llargues i a la mínima que te'n descuidis et col·loca la pilota. I en canvi el Pati Vilanova... Jo veig que el Vilanova està una mica massa accelerat. El Vilanova ha superat aquest turmalet que té, o que tenen tots els equips de l'Hockey Lliga, perquè tenen els 4 partits, diguem, contra els Cocos, Barcelona, Vic, Reus i després Liceu, els tenen junts, i el Vilanova els ha salvat amb bona nota. Va empatar contra el Barça, contra va guanyar Barça, Reus. I va perdre amb el Reus. No, va guanyar Reus. I va guanyar Reus, o sigui que d'alguna manera ha complert amb escreix el que es podia esperar. Ara, avui era un partit en què tothom estava molt, molt il·lusionat, perquè el Vilanova no havia perdut ni un sol partit aquí a casa, però, senyors, el Vic és un gran equip i ho està demostrant aquí. El Vilanova, però, que no vol que estigui això decidit, que no diu que el partit està acabat. Raó per la qual Raül Marín torna a fer jugada, xut exterior. Mare meva, quina mà, com l'ha pogut veure? Era una canonada de Raül Marín, i Sergi Fernández, que ha acabat estirant el guà per enviar la pilota fora. Aturada de luxe. Per cert, aquesta és la jugada anterior amb aquella gran mà de David Arellano a xut de Romà Vancells. La juga Roques Albes pel Patí Vilanova. Enrere per Galán. Galán encara Carbó. Vol marxar d'ell, no ho aconsegueix. Continua Jordi Galán. Al final, molts metres enrere per Roques Albes, el xut innocent de Rocky, que permet la jugada a la contra del Patí Vic. Bona recuperació del mateix Roques Albes a base de... Anava a dir una paraula lletja. Re, a base de ganes de fer i de rauxa... Ferrer, res. Ui, quina mala sort ha tingut ara Jordi Ferrer. Mala sort, perquè la pilota... Veiem si la veiem repetida. Va la pilota. Aquest és Galán. La passada, i Ferrer, que no sap on te queda. Està al segon pal i la pilota no la veu. No la veu, sí, senyor. Solament que li hagués tocat el peu, possiblement hagués entrat. Continuen, però, volant els minuts. Ja estem a l'equador d'aquesta segona meitat. Queden 12 i mig per arribar al final del partit. Vilanova 1, Vic 4. Marc Torra, Titi Roca, Borja López i Jordi Carbó. El Vilanova ha marcat Raül Marín. Mitja volta, el xut creuat de Titi Roca. La rèplica del Patí Vilanova. Compte, perquè li han pres la pilota Raül Marín. El tema meu entre Torra i Roca, i al final sort ha tingut el Patí Vilanova, que Marc Torra no ha pogut controlar aquesta bola, perquè la jugada tornava a ser molt avantatjosa pels osonencs. Ara ha sonat a piscina de Marc Torra. Així ho reclamava Jordi Galán, que deia que s'havia tirat. A veure, veiem la jugada repetida. Lleugeríssim contacte amb la mà a la panxa de Jordi Galán a Marc Torra. Li ha sentit l'alè. Sí. I li han assenyalat la falta. És la primera d'aquest segon cicle pel Club Patí Vilanova.
Intenta recuperar. Va, Jordi, no li han pitat la falta. Galán demanava que assenyalessin falta en contra del Patívic per haver simulat, com abans li ha passat a Raúl Marín. I s'ha quedat aquí esperant algú que no té que fer mai, que és continuar la jugada. I al final la bola continua recuperant el Patí Vilanova perquè ha exhaurit els segons al Vic. El traspassat la línia de mig camp. Xut exterior de Raúl Marín, no pot, pica sobre les guardes d'algun jugador del Vic. Continua Ferrer, compta jugada Raúl Marín. Ha intentat fer per segona vegada el que l'altre cop li ha sortit bé, però aquesta vegada no li ha sortit. Cada dia no és Nadal, deia mon pare. Efectivament. Encara diu, pobre, que l'he matat. 11 minuts perquè acabi el partit. Recupera Jordi Ferrer, continua Ferrer, Ferrer per Marín. A veure, Raúl Marín passa per darrere la porteria. Una altra vegada la mateixa. Li queda a Roques Alves. No. Ja està col·locat el Vic un altre cop. Treballa molt bé l'equip de Quim López. Novament Roques Alves per Marín. Que difícil. Una altra vegada jugador que es tira a terra. Si abans em semblava que Marc Torra havia fet teatre, penso que Raúl Marín ara també hi ha posat més pa que formatge. Efectivament. Bona recuperació de Ferrer i a més hi ha falta. Jo el que estic pensant és que aquella jugada a falta de 2 minuts amb l'expulsió està condicionant una mica tota aquesta situació. Jo penso que l'expulsió de l'Albert Riba amb la falta directa i després alguna altra jugada mig complicada està complicant la vida una mica en els àrbits, en els quals se'ls reclama a vegades més del que realment està passant. Precisament Albert Riba, del que parlaves, és qui du la bola. Acaba frenant en sec el xut exterior de Raúl Galán. Compte, s'ha pogut fer mal ara Romà Vancells. Ja bola alta, juga el Vic. No va amb romanços, el xut de Marc Torra i el gol. Gol, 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 gol de Marc Torra. Déu-n'hi-do com està castigant el Club Patí Vic en el Vilanova a cada jugada a la contra. En aquest cas, bola alta, serveixen ràpid els biguetans, malgrat tenir Vancells a terra, dolent-se del cop. Sí, sí, jo pensava que veient el Vancells a terra tirarien la pilota o frenarien el joc. Però han continuat. Doncs res més lluny de la realitat, Llorenç. 1-5. El Patí Vilanova, això sí, és tot esperit i continuarà lluitant fins al final. Jordi Ferrer, comencen a desesperar-se els jugadors verds, hem vist abans cridant a Raúl Marín, ara ho feia Galán, la passada per 3 no és bona, recupera Vancells, el Patí Vic superior, i estem 9 i mig pel final. Amb la mateixa dinàmica a la primera part quan ens han fet el segon gol. O sigui, el Vic jugant molt còmodo i el Vilanova una mica en aquests moments ja va remolc completament. Titi Roca passa per entremig de 2 jugadors, però el tercer, que era Jordi Ferrer, la recupera, surt a la contra Albert Riba. Continua Riba, passa per darrere la porteria Albert Riba. No troba ni rematada ni company. Al final la deixa per Jordi Ferrer. El xut, gol, gol. No, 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 anul·lat, anul·lat, anul·lat. Anul·lat. Li anul·len el gol per bola alta en el Patí Vilanova. Repeteixo, li anul·len el gol per bola alta en el Club Patí Vilanova. A Jordi Bertrés, aquí tens la jugada repetida, Llorenç. Opina Ferrer i ens quedarà lluny. Jordi Bertrés que la baixa. Però l'estic del Jordi Bertrés no es veu, amb aquesta presa que tenim, no es veu excessivament alta, perquè estem completament tapats. No ho sé. Els àrbits ho han tingut clar, per això, eh? Sí, hagués estat el 2-5, que hagués tornat a deixar en 3 l'avantatge del Roncato Patí Vic o el desavantatge del Vilanova, com vulguin, però els àrbitres han anul·lat el que havia de ser el gol de Jordi Bertrés. Falta. A favor del Patí Vilanova, és la tercera d'aquest segon cicle. Però mentre hi ha vida hi ha esperança, perquè en qualsevol gol, ara mateix entraríem en el partit, però és molt complicat, són 4 gols de diferència. I sobretot l'entitat d'un rival que està sabent jugar bé. Evidentment. I aquest porter. Fernández ha tornat a rebutjar el perill. El Patí Vic que no té cap pressa.
els aficionats vilanovins que ara demanaran cada jugada sí. La passivitat, el Patí Vilanova que ha pogut recuperar, compta amb Albert Riba. Albert Riba, el segon pal, això hauria de ser penal. Això hauria de ser penal i ho serà. Això hauria de ser penal i ho acabarà sent. Bona jugada ràpida. El contraatac d'Albert Riba, que ha acabat sent trebat de manera molt clara ara. No anava a rematar. Compta la jugada, i va el mateix Riba, i va el mateix Albert Riba. Té un penal, el Vilanova ha fallat un penal, una falta directa. Sergi Fernández, que mira l'àrbitre, l'àrbitre li diu al porter que no es mogui. Va arriba una altra vegada Fernández. Una altra vegada Fernández. El Patí Vilanova una altra vegada i una altra vegada Sergi Fernández. Sergi Fernández. Sergi Fernández està demostrant avui per què és el millor porter del món. Amb aquestes situacions en què el Vilanova ha tingut claretat absoluta, veiem wow. Com la treu amb la cama. Amb la cama, amb la cama. I és que anava següent... col·locat el xut d'Albert Riba, eh? Quarta falta, la que li assenyalen mentre estem veient repetida la segona ocasió i com novament el marcador parcial d'aquest duel entre Albert Riba i Fernández quedaria favorable al porter vigatà. Mentre dèiem que el Roncato Pativic ha comès, aquest és Quim López, Roncato, no vull dir el que estava al costat, el Roncato Pativic, que ha sumat ja 4 faltes d'aquest segon cicle d'acumulatives. I en porta 14 al llarg del partit contra 11 el Vilanova. I aquí tenen a un dels referents d'aquest Patí Vilanova, com és la gent de l'Escala, aquests aficionats, que qualsevol diria que el seu equip va perdent 1-5. Mira'ls. Vilanova és un sentimiento que se lleva muy, muy, muy adentro. Vilanova és una de les millors aficions que hi ha perquè mai abandona el seu equip. Infracció. Els jugadors del Vic encara no podien jugar aquesta bola. Jo crec que el Vic ara es pot dedicar, amb el, tal com té el marcador, a jugar no solament al hockey, sinó també a frenar qualsevol atac del Vilanova, perquè amb aquesta comoditat del marcador, per moltes faltes que s'hi li assenyalin, el Vilanova ho té força, força pelut per anar a remuntar això. Jugada repetida, moment. Jordi Galán, el xutet que acabarà en reset. I un altre cop. Primer ha tocat Masoliver, el que hem vist al principi del partit, i el tornem a veure ara. I després ve novament Sergi Fernández. Masoliver de primeres per Vancells. Ara sí, controla Torra, el xut que amaga. Continua aguantant el Roncato Pativic. Miquel Masoliver, l'ex del Barça. Acaba de perdre la bola al Vic. Queden 6 minuts i 50 segons pel final. 1-5 pel Vic. La juga Bartrés. Bartrés per Jordi Galán. Galán per Riba. Torna a arrencar Albert Riba. Ara mateix el jugador més incisiu del Patí. Sí, però el Vilanova segueix igual com la primera part. Està jugant molt intermitentment. I el Vic, doncs, bueno, doncs a esperar. Ara farà la jugada llarga, xutarà quan tingui oportunitat i esperar que vagi passant aquests 6 minutets que queden per emportar-se els 3 punts si no hi ha un daltabaix. Ferrer havia aturat la cursa a la cantonada, endarrerit per Riba i Riba per Jordi Galán, que és qui la du ara, Jordi Bartrés. Continua Bartrés, xuta exterior de Bartrés, treu el guant. Ve Fernández, mitja volta de Galán, afortunada aquesta jugada de Galán, penal! Penal, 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 novament, a favor del Patí Vilanova. Novament, jugador vilanoví que s'interna a l'àrea i que és trebat. En aquest cas serà Jordi Galán. És el tercer penal al nostre al favor del Vilanova i la quarta ocasió perquè ha tingut també una falta directa. Sí, senyor. S'aixeca Sergi Fernández. Això vol dir que el llançament del penal es demorarà uns instants, mentrestant estan atenent a Galán i ara ha de marxar. És que són passarells. És que són passarells. Han atès a Jordi Galán i, per tant, ha de sortir de la pista i ell era l'encarregat de servir el penal, de picar-lo, i no ho podrà fer.
et dic, en l'anterior jugada, aquell obús de Miquel Masoliver ha anat a picar sobre el genoll de Galán. Ha quedat dolgut, ha continuat jugant, però ara deu tenir dolor. Li han tirat aquell spray miraculós, però no serveix de rei. Per tant, Galán marxa de la pista. Jugada tonta on te les hi hagi, eh? Sí, i d'aquestes jugades que jo no sé si el reglament està massa ben especificat, perquè ell no ha sortit de la pista. Sí, però si un jugador és atès, en principi ha de sortir. Encara que sigui atès dins la pista. Entenc. És com a mínim el que li ha explicat l'àrbitre Josep Lluís del Riu. El penal, doncs, que el tirarà Raúl Marín. Ja saps que a vegades no hi mal que por bien no venga. Aviam què passa. I anirà Marín. I va Raúl Marín. Va, Marín. S'ha mogut Fernández. S'ha mogut Sergi Fernández. S'enfada tot el pavelló de la plaça de les Casernes. I això hauria de ser... En aquesta temporada, per situacions com aquestes, s'ha ensenyat targeta blava. Sí, senyor. Els àrbitres, però, no han volgut assenyalar. Raúl Marín i Sergi Fernández... Estan jugant al gat de la rata. Sí, senyor, sí, senyor. I va Marín. Continua movent-se. Gol! Gol de Raúl Marín! T'ho he dit. A vegades l'hoquei l'esport té aquestes coses. Que tu tens un llançador, per qualsevol cosa no pot tirar, el canvies, i el que no havia de llançar fa això que veuen en pantalles. Ajustar el xut i superar Fernández. S'ha enfadat Raúl Marín perquè el porter del Vic, com fan tots els porters, s'ha mogut sempre un palet abans de que llancés el davanter. I, per tant, de la mateixa ràbia, en tot cas, aquesta fe, aquesta rauxa, aquestes ganes del Patí Vilanova que es veuen recompensades en el marcador. Retallant distàncies, 2-5. Contra la jugada del Vic, ha estat a punt de marcar Marc Torra. Ha fet una frivolitat el Marc Torra movent aquesta bola. Aquí la tens, ara l'amago, ara l'aixeco i al final... La següent segueix fent una frivolitat emportant-se la bola. Doncs mira, falta és directa. Per tant falta directa a favor del Patí Vilanova, perquè és la cinquena acumulativa d'aquest segon cicle. Ho estàvem dient, falta innecessària ara del Patí Vic, que ha impedit el servei ràpid dels vilanovins. Torna a anar Raúl Marín, Sergi Fernández, parla amb l'àrbitre i l'àrbitre li diu: tu no et moguis i fes el que has de fer. I el pavelló, que és una olla a pressió ara. Com no? D'això no en tenen mai cap queixa els jugadors del Patí Vilanova i els aficionats ho saben. Queden 5 minuts i va Marín Fernández! Una altra vegada Marín! Encara és viva! La treuen! Vol xutar tothom! Per 3! La pilota dividida i una altra vegada Fernández! La pilota dividida i una altra vegada Fernández! Ha estat a punt novament Marín. A mi em sembla que el primer tret entre el Fernández i el Pala l'ha tret i després ha fet dues jugades excepcionals del porter. El Patí Vilanova, que ha estat a punt de ficar-se en el partit amb aquest penal, amb aquesta falta directa, vull dir, és el que dèiem, que amb les acumulatives un gol pot caure en qualsevol moment. En tot cas, això en té tres d'avantatge. Els aficionats catalans ho sabem bé, perquè molts partits s'han decidit en l'últim moment. Compte que Bartrés recupera pel Vilanova. Ferrer per Marín. Fernández, va Bartrés, alta. I anava Bartrés. Bola alta. Targeta pel porter. Sí, senyor. Sergi Fernández feia estona que jugava amb foc. Sergi Fernández feia estona que jugava amb foc. I els àrbitres han acabat ensenyant-li targeta blava al porter del Vic. Tenen la jugada repetida, la boníssima aturada, com la bola li queda a Jordi Bartrés, va alta, i Fernández reclama no sé què. Una jugada d'abans. Doncs amonestació, exclusió, i per tant el Vic amb un jugador menys. Amb un jugador menys, durant 2 minuts. I haurà de sortir Joan Baget. Haurà de sortir Joan Baget.
Haurà de sortir el porter suplent a pista perquè han exclòs a Sergi Fernández. Aquesta situació de que el porter és exclòs, enguany s'està donant bastant més que en altres temporades. En altres temporades era pràcticament impensable que el porter fos expulsat com no fos per una agressió. Però enguany, amb això de que amb una falta, amb una targeta blava, que és un entremig entre la groga d'abans i la blava d'abans, doncs el porter com està passant ara. Esclar, el Sergi, amb el penal i amb la falta directa, ja ha estat, diguem, amonestat verbalment. Sí, senyor, sí, senyor. I ara, doncs, quan s'ha queixat, davant dels àrbits, doncs l'han expulsat. Ja feia estona que Fernández protestava als col·legiats. De fet, hem vist com a l'última falta directa un dels àrbitres xerrava amb Sergi Fernández dient-li calla i vés a lloc, perquè aquest any no hi ha targetes grogues, que és com s'hagués acabat aquesta jugada en les anteriors temporades. I ara, per tant, significa exclusió. I és que les protestes, Llorenç, aquest any es castiguen més que mai. Efectivament, efectivament. El que passa és que és una exclusió. És una expulsió amb falta directa, amb targeta blava directa, però que no va acompanyada de falta directa, de llançament directe, perquè no ha estat amb jugada. Ara el Vic jugarà amb 3 jugadors i el Vilanova jugarà amb 4. Amenacen passiu, els àrbitres amenacen ja passiu. Vull dir, estaven avisant dels segons, perdona, tens raó. Quan hi ha, de creu a pista. Sí, quan sí. Hi ha falta, quan un equip es queda amb inferioritat, no hi ha passivitat. Exacte, volia dir els segons. Veiem que més compten com en el bàsquet. És a dir, estirant el braç. Ara ja... La plancatge del Vic estava protestant. Estava protestant, no sabem exactament què és el que estava passant, però els àrbits han aturat el partit. Sí, s'han apropat a la taula. Alguna cosa no està correcta. I queden 4 minuts i 4 segons. Patí Vilanova 2, Roncato Patí Vic 5. Marcador parcial favorable a un Vic que ara mateix està, efectivament, amb 4 jugadors sobre la pista, 3 i el porter. El Vilanova, doncs, amb superioritat, o fins que s'acabin els 2 minuts... O fins que marqui. El que passa és que si marca el Vilanova, el Vic recuperarà un home, però no podrà recuperar el porter. Aquí sembla que es repeteixi la jugada anterior, la falta anterior. Sí, sí, continuen les polèmiques. Estava el marcador del Patí Vic a 0 en quant a faltes acumulatives i els àrbitres han dit que no. Estava a 0, eh? Que aquest marcador havia d'estar a 4 i, per tant, amenaçats, però, en principi, el Vic ha complert, eh? Sí, no, jo penso que el Vic, el Marín, ha llançat la falta, el tret directe, la que feia 5. La que en feia 15. Per tant, jo penso que està a 0. Continua la polèmica. Tota la banqueta del Vic, els jugadors de pista tots envoltant els àrbitres. S'apropa també el capità vilanoví, David Arellano. A veure quin problema hi ha. Jo recordo que en una jugada tonta, a més ho hem comentat, el Vic ha comès la seva 15a falta i, per tant, està la falta directa. És el minut 20 que l'ha llançat el Marín, que és la que ha aturat i després ha hagut els dos remats. Sí, senyor. Que ha estat poc després del 2-5. Poc després que Raül Marín fes el 2-5. Hi ha hagut la falta directa. Moments, sincerament, que no afavoreixen el Patí Vilanova perquè és una manera de baixar la temperatura del partit. Aquí ho tenen 4-4 per arribar al final. I que amb la gent tan ficada en el partit com tenien els vilanovins, suposo que pels biguetans és un alè d'aire. Aquí tenen la jugada repetida i com... que és representant a instruccions de l'àrbitre, s'ho pensa, s'ho repensa i al final situa ara aquesta quarta falta. Queda. Això ja són imatges en directe. I al final, doncs fixa't,
El Vic es queda amb aquesta quarta falta acumulativa. S'enfada Sergi Fernández. El porter del Vic, que li ha donat una... un cop a la banqueta. Penso que s'han equivocat. Jo penso que s'han equivocat. Almenys amb les nostres anotacions, el Vic en el minut 20 ha comès la cinquena, la falta número 15, que l'ha llançat el Marín, no ha entrat la pilota, i a continuació, pues, això. Però jo penso que és així, eh? Sí, sí, estic d'acord. El que estigui passant ara, que s'hagi enfadat el Sergi Fernández i que estigui amb una actitud que jo penso que és excessiva, que no és necessària, perquè ja està tot solucionat o està sentenciat d'aquesta manera. Ja està sentenciat, encara que sigui... erròniament. Erròniament. Si és coés, eh? Que en principi és el que sembla. Aquí tenen el porter revolucionadíssim del Roncato Pativic. Jo penso que el Sergi Fernández tindria de calmar-se, perquè l'únic que perjudica és amb el seu equip en aquest moment. I no sabem si li ha caigut alguna amonestació més estant a la banqueta, no, eh? No crec, perquè si no ja estaria fora. Però és que potser ho hauria d'estar, Llorenç. Bueno. Perquè el cop que li ha fumut a la banqueta... Bueno, jo penso que els àrbits han de saber conduir el partit i aquestes situacions tenen que intentar solucionar-les de la millor manera possible. Doncs mira, al ara final el Vic se surt amb la seva... Perquè és, crec que és de justícia. El Vic al final se surt amb la seva, repeteixo... Penso que encerten els col·legiats perquè el Roncato Pativic ja havia complert la quinzena falta i, per tant, aquella falta directa acumulativa. I el partit que es tornarà a posar en marxa amb diversos minuts d'endarreriment per aquesta polèmica. Servirà el Patí Vilanova, que té Arellano, Galán, Raúl Marín, Rocasalves i Bartrés sobre la pista. I amb un Patí Vic que només té a tres jugadors de camp i a Joan Baget, el porter suplent sobre la pista. Els tres jugadors de camp són Vancells, Titi Roca i Marc Torra. Servirà el Vilanova. Superioritat pels de Josep Lluís del Riu. Rocasalves per Galán. Galán per Bartrés. Obrint el joc als vilanovins, fent-li ample el camp al Vic. Bartrés vol entrar, la deixa enrere per Galán. Galán per Rocky, el xut de Rocky, parada de Baget. Gran aturada amb la cama de Joan Baget. Una altra vegada el Patí Vilanova, gol, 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 del Patí Vilanova, Rocasalves. Roger Rocasalves ha posat el 3-5. Això vol dir que el Patí Vic recupera l'home esclòs. El Vilanova ha jugat molt bé la superioritat. Perfecte. Com hem dit abans, el Vic ja ha recuperat un jugador, però no pot recuperar encara el porter. Li queden pocs instants a Sergi Fernández, que ja s'ha posat la careta, que ja està preparat per entrar. Sempre que el Patí Vilanova s'ha col·locat a menys de 3 gols, el Vic l'ha castigat, tornant a ampliar l'avantatge de seguida. Veurem quin desenvolupament hi ha d'aquest partit i quin és el desenllaç. Emoció assegurada. Això és l'XS Esports, és la xarxa de televisions locals de Catalunya. Avui, hoquei patins, màxima categoria de l'hoquei estatal. Club Patí Vilanova, Roncato Patí Vic, des de un dels bressols d'aquest esport a Catalunya, com és Vilanova i la Geltrú. La juga Torra. Mitja volta de Carbó, la passada no arriba. Com a locomotores a la contra, els vilanovins. Rocasalves la deixa per Galán. El xut de Galán! Ui, alt per molt poquet. Alt, però per molt poquet, el xut de Jordi Galán. Qui ens ho anava a dir? 3-5 i la fe dels aficionats del Patí Vilanova, que tenia fonaments. Aquí tens la jugada repetida. Que ve a jugar la superioritat. Galán, Bartrés, Bartrés, Rocasalves. Rocasalves, xut pel mig i gol. Ara amb l'entrenador del Vic se li presenta un petit problema. És el que substituir el porter, el Baget, pel Sergi Fernández. Compte la passada interior per Torra! Fora! Ui, quina errada defensiva del Patí Vilanova, però per sort per ells, per sort pels de del Riu, el Vic aquest cop no ha sabut castigar-la. Jordi Galán,
Home, més endarrerit. El xut exterior ha tocat Baget. Ha rebutjat bé el porter, encara que li ha anat enrere el rebuig, eh? La juga Carbó. El Vic, que s'obliga a treure la bola perquè no pot jugar-la. La pressió és asfixiant dels vilanovins. Roques Alves per Galant. Topen dos jugadors i és... Falta a favor dels bigatans. Compte perquè el Vic ha servit rapidíssim. Aquest és Marc Torra. Al final ha serenat el joc. A tret ràpid contra l'opinió del seu entrenador, que els estava demanant temps per poder fer el canvi de porter. Exacte. És una situació que és compromesa pel propi entrenador, perquè després dels nervis que té o que ha tingut el Sergi Fernández, no sé si és massa adient a vegades fer aquest canvi. I a més que fer el canvi, com que no s'atura el joc, ara es farà el canvi. Ha demanat aquests... Ara hi ha el canvi. S'atura el joc perquè entri el porter? No, ha hagut una falta. I vale, l'àrbit de Barros, com que li han demanat el canvi de porter. I Fernández esbroncat, i de quina manera, pel pavelló vilanoví. Sobre la pista, Raúl Marín. Enrere per Roqui. Roques Alves, passada interior, Fernández, primera bona intervenció. Ai, el Vic està nerviós, eh? S'ha tret la bola de sobre, ara Carbó, se la queda Raúl Marín. Marín, el del tonto, no li surt. Bartrés pressiona Romà Vancells, també venia. Falta que li assenyalen al Patí Vilanova. És la tercera ja d'aquest... Falta directa. Compte. Per protestar? Per protestar. No és a Jordi Galant, sinó a Bartrés, que és el jugador que ara s'asseu a la banqueta. Aquest és, exacte. Molt bé, companys. Això li dona aire amb el Vic, en aquest moment. Targeta blava, per tant, per Jordi Bartrés. El Vilanova, si no li marca... Però com que estava el joc aturat i era per protestar, no hi ha falta directa. No hi ha falta directa, no hi ha llançament directe. I això li dona aire al partit amb el Vic, i pràcticament, si no hi ha cap cosa rara, li donarà segurament el partit amb total comoditat. Ai, aquest any com ens haurem de menjar les llengües i les paraules i callar. Li ha passat a Fernández avui amb el Vic, li ha passat a Jordi Bartrés ara fa només uns instants. Especula una miqueta amb la bola el Roncato Pativic. El partit està mig finiquitat. Queden 47 segons. 3-5 pel Vic. Va a terra, una altra falta. És la quarta d'aquest nou cicle pels vilanovins. A una de la falta directa. Queden 39 segons. Continua jugant l'equip de Quim López. Titi Roca arrenca. Marxa de dos jugadors. El Patí, recordem, amb inferioritat per l'exclusió de Jordi Bartrés. Hi ha d'inferioritat. Recordem que ara no hi ha temps, eh? Poden jugar els dos minuts. Quan hi ha inferioritat, no compten els 45 segons, eh? Sí, senyor. Jordi Galant protesta, es queixa en els àrbitres, i ara els àrbitres li expliquen a Galant aquesta norma. No, i que a més hi ha falta directa, llançament directe, però contra el Vilanova, per haver complert ja les 5 faltes. Més però Jordi Galant no en tenia, i ara Utxerra, el jugador, el dorsal número 6 del Patí, el que veiem marxar cap a la banqueta. Repeteixo, indignat amb els àrbitres, no entenent alguna cosa. Bueno, en tot cas, falta directa, 12 segons, Titi Roca contra Arellano. Ja li expliquen a Galant, David Arellano, xerrant en veu alta, i anirà Roca, i va Titi Roca, aguanta, mare meva, va. Ara s'hi arrenca el capità, fora, s'acaba el partit, queden 5 segons, va a terra, una altra falta. I targeta blava. Innecessària. S'abraça Titi Roca Marellano. Embruta el partit, això, Llorenç. Jo penso que els àrbits en aquests últims moments han perdut una mica la carta de navegar. Hi han hagut situacions que eren innecessàries i que no han conduït el partit. Això és a vegades el que ens estem queixant.
que els àrbits més que de xiular el partit el tenen que conduir. I quan hi ha situacions com aquestes, ara mateix el Vilanova acabarà jugant amb dos jugadors sobre la pista. Sí. Arenya no marxa, sortirà Joan Marc Escofet. Ànims per Joan Marc Escofet, a veure si li pot aturar la falta directa a Marc Torra. Dorsal 1 a l'esquena. Últims 4 segons de partit i va Torra, gol. Gol, gol, gol de Torra. Gol de Marc Torra, que significa el 3-6. Tens la jugada repetida. Marc Torra arrenca i de seguida ha rematat ajustat a porteria, aconseguint el 3-6. S'acabarà el partit així. Bola que el Patí Vilanova llença endavant. I final, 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 final d'un partit emocionant d'hoquei patins. Un partit que ha tingut de tot, on el Patí Vilanova ha arrencat bé, on el Vic ha sabut aprofitar millor aquests primers instants i això sí, sempre remolquen el marcador els vilanovins, sempre amb la tranquil·litat de veure els 2, 3, fins i tot a vegades 4 gols d'avantatge, que només al final, a base de rauxa, de ganes i d'aquesta miqueta de picar baralla, el Patí Vilanova ha aconseguit posar-hi emoció. Sí, sí. Malgrat tot, jo penso que la victòria és justa. El Vic ha estat superior en el Patí Vilanova. I com hem dit al final de la primera part, jo penso que aquesta diferència de 3 gols castiga excessivament el que ha fet el Vilanova i li dona més mèrit del que realment ha fet el Vic. En quant a l'arbitratge, jo penso que no deixa contents a ningú, ni al Vic ni en el Vilanova, i que jo penso que han perdut una mica la carta de navegar en els últims, des del moment, des del minut 23 de la primera part, han estat una mica espessos. Això és el que podem dir d'aquest partit, sota la nostra opinió. Doncs ara tenim a mitja pista jugadors de Vilanova i Vic, els àrbitres fent una miqueta al burro, perdoneu-me que ho digui així, i ara els biguetans que se'n van cap al túnel de vestidors, esbroncats pels aficionats vilanovins, que això sí, no crearan cap tipus de problema més enllà. Sergi Fernández no toca. Sergi Fernández li sobra. No és toca. Un detall que li sobra. És un detall que amb el perquè Sergi Fernández li sobra. I ara sí li han llançat alguna cosa a Fernández. Els aficionats del Vilanova que s'han enfadat amb aquest últim gest del porter del Patí Vic, que ha jugat revolucionat tot el partit. I ara s'acabarà allà. Com dèiem, podia haver acabat. Els aficionats del Vilanova es cridassaven al Vic, però no havia passat res. Al final ha acabat caient un objecte. Jo penso, i ho sento, perquè el Sergi Fernández és un porter que penso que és excepcional, que li ha sobrat aquest gesto de l'última hora. No li calia. Doncs gràcies, Llorenç Mateu. Un partit, com dèiem, que ha tingut de tot i que al final ha acabat amb una ratxa mantenida, la imbatibilitat del Roncato Patí Vic, que s'afiança en la segona posició de l'hoquei Lliga, i una de trencada, primera derrota de la temporada com a local d'aquest Club Patí Vilanova, que continua sent la revelació, que continua traient molt bona nota en aquest Tourmalet i que continua donant mostres de tot el que és capaç, esperonat per aquesta afició de Vilanova i la Geltrú. Gràcies per la seva atenció, gràcies per ser amb l'XS Esports una setmana més. Gràcies i fins a la propera. Siguin bons. Adéu-siau.